Vímet. Veieu? Vímet s'escriu. Vímet. Vale, jo és que no he d'aprendre el català. Allò per fer cistella. Per això estem aquí. Sí, però hi havia una C, una E i no una C. Vímet, que vam té. No. Tenia la influència, la M i la E. És el mim. Bueno, però el diccionari a les que hi ha, És el mim. Un altre. Llises. Llises, Licergi. Sí, fa dies que m'hi he dit. És una d'escramble més senzill. És un Scrabble Express. Bueno, aquest és un joc i l'altre no te'n vagis. Les netes allà, que vinguin elles. El segon joc és que s'agafen dues síl·labes a l'atzar. S'agafen dues síl·labes a l'atzar i amb aquestes dues síl·labes s'ha de fer una paraula, en aquest cas és igual l'ordre, una paraula que exactament estigui formada per les dues síl·labes i una lletra posada al mig. Com després. ¿Amarradito? Vale? Sí. Vale. Sí, tiempo que te quede. El de català. No. Aquestes dues síl·labes i exactament una lletra al Sí, mig. l'altre que hi ha un. Com piades, d'haver pià. Ressaca. No, ja ho sé. Agres. Resta. Posades en qualsevol ordre. Resta és bona, agres és bona. Sí. Tot això. No sé. Es guanya sempre És total contra el Màrius. Tots els que haurem d'interna per guanyar el Màrius. no guanyes res. Punyeta, estàs aquí? Sí. Mira, de moment hi ha tres que val la pena. Sí, Recomana'm. Perquè la gent que viu quan juga a les paraules i porta molt temps jugant a l'Scrabble pensa que és massa fàcil, massa difícil, aquí n'hi ha de tots tipus.